Avui, Catalunya té la xarxa més potent de representació al món d'una nació sense estat. Més delegacions que mai, més països coberts que mai, un total de 72. Per primera vegada tenim delegacions que cobreixen tota la Unió Europea i tot el continent americà. Aquest desplegament ens ha permès situar a Catalunya com un actor internacional que pot parlar de tu a tu amb aquelles institucions en els quals hem de ser-hi presents i amb les quals hem d'interactuar per defensar els interessos del nostre país. Des del govern de Catalunya i, de fet, des de les delegacions que avui esteu presents aquí, estem portant a terme una ofensiva diplomàtica i mediàtica sense precedents d'incidència política en l'opinió i en el posicionament dels estats que finalment els hi correspondrà prendre la decisió. Estem davant d'una oportunitat històrica i les portes segueixen obertes i ara cal remar per rematar definitivament aquesta qüestió en les properes setmanes i sé que per vosaltres, els que representeu la Generalitat a l'exterior, no quedarà.